L'estany que va reneixer a Ullastret, al Baix Empordà, a causa dels aiguats de l'octubre, ja l'han dessecat totalment i els propietaris de les terres han començat a conrear-les. Francesc Sánchez, Girona, això elimina tota possibilitat de recuperar l'estany? Encara hi ha possibilitats si la Generalitat els compra els terrenys, segons han explicat els mateixos pagesos. De fet, d'aquí a uns dies els presentaran una proposta. El que sí que tenen clar és que mentrestant no es poden adormir i que si volen treure profit a les terres, ara han de començar el procés per plantar les llavors. L'estany d'Ullastret ja no existeix. Tota l'aigua que les pluges d'octubre van acumular en aquests terrenys ja l'han treta. Els pagesos han tornat amb els tractors a treballar les terres per preparar-les pel conreu. Al mes d'abril tot estarà a punt per plantar-hi blat de moro o sorjo principalment. Encara queden algunes zones embassades en els camps amb nivell irregular. Els recs encara continuen recollint l'aigua que s'escorre de les muntanyes. Actualment encara estem bombant cada nit perquè tota l'aigua encara es recull. Els reixors es recullen en el rec central d'Escorro, que és el traient, i encara cada nit buidem el traient. Llavors espero que ara tothom pugui sembrar bé i que la collita d'estiu es pugui fer bé, que a l'estiu tota l'aigua que ens ha sobrat ara a l'hivern, a l'estiu ens pugui venir per regar, que puguem regar i que puguem tenir una bona collita de blat de moro, de sorgo, d'userda, de lo que s'hi planti. Els pagesos continuen com sempre, aprofitant aquesta zona pel conreu, però el debat sobre la conveniència de recuperar i mantenir l'estany encara és obert. El Departament de Medi Ambient explicarà en una reunió als 32 propietaris d'aquesta zona inundable les possibilitats que hi ha d'afegir-se als plans de recuperació de zones humides. Si els pagesos així ho decideixen, el Departament elaborarà un estudi específic sobre la viabilitat de l'estany d'Ullastret. Els propietaris tenen clar que només es desfaran dels seus camps si els compren les ganes de vendre. L'estany d'Ullastret el van assecar fa 2 segles. Per mantenir-lo caldria alimentar-lo amb aigua del riu Ter, si no l'estiu s'assecaria.